durant l'època foral, és a dir, l'època entre Jaume I i Felip V, va ser la capital de la governació que se dia de llà de Júquer fins al riu de Xixona, que comprenia pues, pràcticament el que és el sud de la província de València i el nord de la província de Alacant. Esta governació es va intentar restaurar també durant el segle XIX, quan en la primitiva divisió de províncies, a part de les tres que ara coneguem, va existir la província de Xàtiva, que agarrava aquest territori, que avui en dia pues, volen anomenar-la les comarques centrals. En època de Felip V va resistir contra els borbònics i això va fer que Felip V va ordenar que se cremara la ciutat. Per això ens diuen els de Xàtiva socarrats. I per això nosaltres teníem el retrat de Felip V penjat cap per avall en el museu. Després d'aquest moment, el rei li va posar el nom de Sant Felipe i pràcticament va ser el causant de que anara perdent importància a la ciutat. És a dir, que si no haguera sigut per la crema de Felip V, probablement en aquests moments Xàtiva seria la capital d'una quarta província. Ha sigut també la pàtria dels dos papes, Calixte III i el papes Borja, Calixte III i Alexandre VI, del pintor Josep de Ribera, l'Espanyoleto. I respecte a la música, podríem dir que era famosa la ciutat en l'època medieval perquè en la moreria n'hi havia molts juglars que eren contractats per els reis cristians del moment, que havien mantingut la música musulmana que ells coneixien d'abans de la conquista.